El lideratge comunitari és un tema cabdal avui i entenem per lideratge comunitari un treball d'equip que venen a fer uns professionals que han de tenir una organització molt ben delegada en responsabilitats. Si tothom respon, no respon ningú. El lideratge implica una organització que va dirigida, com a acció social, a formar persones en la comunitat per a que elles siguin capaces de sortir-se'n sense l'ajuda d'uns altres. Necessitem crear un imaginari nou on les persones al final tinguem una vida més enllà dels estereotips i que sigui una vida també desitjable per les pròpies persones amb vida funcional, que es generi aquest desig de tenir una vida pròpia, un desig de llibertat i d'intimitat carregats de realitat i que això faci que la gent lluiti pel seu dret a una vida independent, a una vida pròpia, que els seus cossos siguin seus. La recepta per construir lideratges en general, i en el cas de la salut i de la sanitat en particular, passa per la suma d'una sèrie d'ingredients, que no són medicaments, són altres qualitats. La determinació, la vocació, la honestedat, l'exemple, l'entrega, no la il·lusió, però sí la perseverança, sí la tossuderia, sí la convicció, sí l'empatia. I anem acostant-nos ja al final. Sí, sobretot, a la fraternitat, sí, sobretot, a la defensa de la dignitat, de l'equitat. En definitiva, un verb fonamental que es diu escoltar i una acció fonamental que es diu estimar. Estimar, lluitar, és salut i salut és lluitar. Hace falta acción y acción urgente y radical. El cambio climático es un problema que afecta a toda la sociedad, a mayores y a niños, y la gente joven, las generaciones más jóvenes, se verán cada vez más afectadas por esto y además a raíz de lo que no se ha hecho ahora. Entonces, nuestra lucha es absolutamente importante y determinante porque determinará lo que nos vaya a pasar en un futuro. Entendemos todos que nuestras luchas por los diferentes derechos, sean sociales, laborales o ecológicos, están muy interconectados. Dependen unos de otros y sobre todo tienen los mismos adversarios delante. Y eso, como reflexión de esa experiencia, és la necessitat de coordinació de los movimientos sociales. Considero que és molt important la unió d'altres persones, de terceres persones, que tinguin experiències però sempre que siguin diferents per aportar també idees diferents i arribar a tenir la mateixa lluita des de diferents punts de vista, que molts cops cadascú de nosaltres tenim diferents punts de vista que poden ser útils i també és molt important buscar solucions a través de diferents opinions. Parlem de lideratges d'alguna manera compartits, compartits dintre de les pròpies entitats, de deixar de parlar d'un únic líder o d'una única lideressa, no veiem que aquest sigui el camí. I no només dintre de l'entitat, sinó també amb les entitats en les que estàs compartint d'alguna manera una mateixa visió, una mateixa mirada. Nosaltres parlem de pobresa energètica, la principal causa és el model energètic que està controlat per aquestes grans transnacionals. Per això, per nosaltres, en realitat no ens agrada tant parlar de pobresa, perquè llavors arribem a la conclusió que tot és pobresa, sinó que per nosaltres no és que tot és pobresa, tot és capitalisme, tot és desigualtat, és despossessió, i això és contra el que estem lluitant, i per això és tan important aquest lideratge compartit, perquè al final el que estem confrontant és el capitalisme. Crec que ens hauríem d'esforçar a escoltar les veus que no solem escoltar. No només les persones que volen parlar i no ens les escoltem perquè les estem discriminant directament, sinó buscar les persones que no creuen que les seves veus siguin ni tan sols dignes de ser escoltades, perquè és aquí on hi ha les opressions més brutals. Xiula! Des de Xiula pensem que els projectes musicals, els espectacles que fem, poden ajudar i molt a millorar el món, a fer una societat millor, més feliç. Vamos, que la cultura ha de ser crítica i quan estem parlant de nens, nenes i les seves famílies, encara més. Així que us convidem a cantar, a ballar i a implicar-vos socialment. Yes!